La teràpia Gestalt és una modalitat d'acompanyament emocional al creixement personal de les persones a les que acompanyem. Es basa en uns quants principis, així que els comentem una miqueta per sobre. El primer principi seria com l'aquí i l'ara, no? Treballem molt el poder evitar el nostre propi cos, el poder saber quines són les sensacions que ens estan succeint en el mateix moment present, en comptes d'estar pensant i futurejant o estar pensant en el passat. En canvi d'això, està potser més en el present. Això ens porta com a la segona, a un segon principi, que és a partir d'aquest propi coneixement del que ens està passant en el present, ens podem començar a donar compte de quins ajustos o quines maneres tenim de funcionar pel món, quins automatismes hem anat creant que ens han ajudat a sobreviure, però que potser ara ja no ens són tan útils. I és a partir d'això que podem començar a responsabilitzar-nos, que aquí vindria com el tercer principi, que podem començar a responsabilitzar-nos de què volem fer amb això que ja no ens serveix. Per mi, una de les coses molt importants que fa la teràpia Gestalt i que per mi és un element diferenciador és el fet que el terapeuta ha hagut de passar un procés terapèutic previ a poder començar a treballar amb persones. I això és molt important perquè quan estem davant d'una persona en processos relacionals, a vegades ens poden colar coses i podem posar en els altres coses que són nostres. I si nosaltres no ens hem treballat molt a nosaltres mateixos, no sabem què és el que se'ns pot estar colant. I això és molt important que en siguem conscients i que haguem passat aquest procés. I després, en teràpia Gestalt, el que també fem són el que se'n venen a dir supervisions, que és a dir, que ens reunim diferents professionals de la teràpia Gestalt amb un professional que ja porta molts més anys i exposem diferents casos i així podem tenir diferents visions per poder donar a la persona que atenem un millor servei i aquestes diferents visions.